A Gèneres Regenerats parlarem del hip-hop. Quina és la diferència entre rap i hip-hop? Quin va ser el primer esdeveniment d'aquest gènere? Per què hi havia una gran rivalitat entre els rapers de la costa est i oest als Estats Units? Quina diferència hi ha entre trap i hip-hop? En aquest capítol ens parlaran el Noi de Tona, raper barceloní, i Vini Kairos, escriptor i beatmaker dins del hip-hop. Hola a tothom! Benvinguts a Gèneres Regenerats, un podcast que ha nascut amb l'objectiu de potenciar la diversitat musical a través de la divulgació de gèneres musicals. Perquè a Ventilador Music ens agrada la música diversa per gent diferent. Ens trobem al segon programa d'aquesta temporada i després de parlar i investigar sobre el funk, ha arribat el moment de parlar sobre un dels gèneres que ha sacsejat les últimes dècades, el hip-hop. El hip-hop és conegut mundialment per basar-se en rimar a gran velocitat sobre una base rítmica. Alguns dels elements que formen part d'aquest gènere són els DJs, la persona que crea i reprodueix les pistes musicals en una taula de mescles, caracteritzat pel so scratching, que consisteix en fer moure endavant i enrere un disc de vinil diverses vegades. El que feia l'scratching era allargar la part instrumental de les cançons mentre es descobrien nous i desconeguts ritmes. El hip-hop també compta amb un MC, la persona que interpreta rap per sobre d'aquestes mescles. Rep influències del soul, funk i fins i tot llatines. Aquesta part solia ser de denúncia social i de descontentament general, ja que el hip-hop neix marcat per la pobresa i la segregació del Bronx, i apareix per reivindicar drets socials bàsics de les classes més baixes. Aquest gènere no només es basa en la música, sinó que hi ha altres elements que hi juguen un paper molt important. El breakdance és el ball que duien a terme els fans d'aquest gènere mentre es rapejava. Aquesta dansa consisteix en realitzar certs passos i equilibris com aguantar l'equilibri sobre el cap o girar frenèticament amb el cos sobre el terra. L'art urbà també acompanya aquest gènere, el grafiti. Tot i desenvolupar-se abans del gènere musical, els grafitis han acompanyat les festes ambientades en aquest estil. Però, quan va néixer el hip-hop? Quins van ser els seus inicis? Es considera que el hip-hop va néixer de manera oficial, tot i que ja s'estava desenvolupant en altres llocs paral·lelament, l'11 d'agost de 1973 al barri del Bronx de Nova York, en una festa de benvinguda del nou curs escolar. Cindy Campbell i el seu germà, conegut com a DJ Kool Herc, va organitzar aquesta festa al seu bloc de pisos, el que s'anomenava Block Party. Va ser en aquesta festa quan DJ Kool va començar a utilitzar el break o scratching i un amic seu va començar a rimar ràpid sobre aquest nou so. Una dècada després, aquest nou gènere havia crescut de manera vertiginosa i havia arribat arreu del món, influenciant a nous gèneres i també altres àmbits com la moda, l'art. L'edifici del Bronx, on es va realitzar aquesta primera festa, es manté actualment com a casa natal del hip-hop. La primera cançó considerada hip-hop és Rapper's Delight, de The Sugar Hill Gang. Aquest tema va ser publicat l'any 1979 per una crew de hip-hop. Escoltem, doncs, aquest primer tema. Tot i això, hi ha altres cançons que van sortir a la mateixa època i que també es disputen aquest lloc al podi de la primera cançó del gènere, entre les quals hi trobem The Breaks, de Kurtis Blow, publicada l'any 1980. Blow va ser el primer raper que va aconseguir fitxar per una gran discogràfica. Escoltem aquesta cançó. Al cap de poc temps va néixer el que és considerat el rei del hip-hop, Tupac Shakur, que ha deixat una marca inoblidable dins la història del gènere. Coneguem una mica més el rei del hip-hop. Tupac Shakur, també conegut com a Tupac, escrit amb un 2, compta amb més de 75 milions de discos venuts arreu del món. La seva carrera musical es va iniciar l'any 1989 fent servir el sobrenom d'MC New York. No va ser fins al 1991 que va debutar com a raper sota el nom Tupac quan va ser convidat a una col·laboració amb el grup Digital Underground. En poc més de 5 anys va passar de ser una estrella local a ser reconegut arreu del món. Va traslladar-se de Nova York a San Francisco i després a Los Angeles.
sent un dels líders del hip-hop de la costa oest, cosa que explicarem més endavant. Es va transformar en un exponent de la corrent hip-hop gangsta. El seu últim disc, Me Against the Wall, és considerat la seva obra mestra, tot i que se n'han publicat 5 més de forma pòstuma. La revista Rolling Stone el va incloure a la seva llista dels 100 millors artistes de tots els temps. Tot i això, la història de Tupac està marcada per diversos successos tràgics. La seva família formava part de les Panteres Negres i només un mes abans del seu naixement, la seva mare era jutjada per 150 càrrecs, tot i que la van acabar absolent. Tupac es va veure relacionat amb casos de tirotejos i agressió sexual. El raper va morir amb només 25 anys després de rebre diversos trets al sortir d'un combat de boxa. Tot i que el cas no s'ha arribat a resoldre mai, s'atribueix a les baralles entre els rapers de la costa est i oest dels Estats Units. El llegat de Tupac segueix present avui en dia. La seva mare va fundar la Shakur Family Foundation, una associació que ajuda estudiants amb pocs recursos a perseguir els seus somnis artístics i creatius. També es va inaugurar el Centre d'Arts Tupac Shakur. L'any 1996, Tupac va llançar el disc The 7 Day Theory, un àlbum que va ser enregistrat en només una setmana. Les lletres van ser escrites i gravades en 3 dies i la masterització va ser realitzada en 4. Va entrar als millors àlbums de hip-hop de la història. Escoltem ara Boom First, que forma part d'aquest àlbum. Ara que ja coneixem els elements que conformen el hip-hop, farem un repàs de tots els corrents que engloba, que no són pocs, i us ho expliquem breument aquí, a Gèneres Regenerats. És a partir dels anys 80 quan el hip-hop es comença a tornar un gènere més complex i es comença a diversificar. Es desenvolupa la tècnica del sampling, i les tècniques de gravació i mescla evolucionen i apareixen mètodes de processat com el reverb i l'eco. És en aquesta època quan el rap comença a entrar a les cançons més mainstream. També, però, les lletres evolucionen i parlen més de la dura realitat, de drogues i baralles. El hip-hop s'estén arreu del món. A partir del 1985, creix una segona onada del gènere, la qual la titulen New Hip Hop, amb una temàtica sociopolítica. És aquesta època que es considera la daurada del gènere. Sorgeixen formacions mítiques com Run DMC, Queen Latifah, Gangsta. Als anys 90, el hip-hop als Estats Units es comença a dividir entre el de la costa est i el de la costa oest. El rap de la costa oest es caracteritzava per l'estil gangsta, que reflexa els estils de vida violents dels joves afroamericans d'aquesta zona. Entre els artistes de la costa oest hi trobem Tupac Shakur, Dr. Dre i Snoop Dogg. El hip-hop de la costa est estava dominat pel col·lectiu Native Tongues. Entre els artistes d'aquesta zona hi trobarem Jay-Z, Clan Wu-Tang i The Notorious B.I.G. És durant aquests anys que comencen a aparèixer nous corrents del hip-hop com el neo-soul, que combina hip-hop i soul, el rapcore, el rap rock i el rap metal. La dècada dels 2000 del hip-hop va estar marcada per l'entrada d'artistes blancs al món del rap. El cas més evident i que va marcar aquesta època va ser el d'Eminem. El seu EP, The Marshall's Mathers, va arribar a vendre més de 10 milions de còpies als Estats Units. L'any 2005, el hip-hop va caure en vendes i semblava que perdia popularitat. El que en realitat estava passant, però, és que el gènere estava evolucionant, resultant en una nova corrent musical que va dominar la següent dècada, el trap. Escoltem You Can Touch This, de ha estat, des dels seus inicis, una eina de denúncia i de lluites socials i polítiques. Originari de barris pobres, creix de les classes més baixes. El seu missatge inicial anava estretament lligat amb el de les Panteres Negres. El hip-hop no només ha servit com a eina de reivindicació als Estats Units, sinó que també en localitzacions com ara França, Palestina, Amèrica Llatina o el Senegal ha crescut com a arma de protesta contra les desigualtats. Tot i això, el hip-hop també ha creat diverses baralles, com en el cas que hem esmentat anteriorment, el de la costa est i oest dels Estats Units.
Aquesta baralla tenia el focus entre la discogràfica Death Row Records, a la costa oest, i la Bad Boy Records, a la costa est. Les dues discogràfiques es dedicaven cançons criticant-se l'una a l'altra. Els mitjans de comunicació van alimentar de tal manera aquesta disputa que va créixer en agressivitat, fent que hi comencessin a haver baralles violentes entre els fans de les dues costes. Aquesta disputa va acabar amb la mort de Tupac Shakur i Notorious B.I.G., els màxims representants de cada costa. Com altres gèneres musicals, el hip-hop va calar la societat, però no només va calar la seva música. Els cantants i grups de hip-hop a principis de la dècada de 1970 també van adoptar una vestimenta característica, com ara gorres de beisbol del revés, pantalons i samarretes molt amples, joies, bambes... Sabies que el primer cop que Dr. Dre i Eminem es van conèixer, Dr. Dre li va dir que semblava un plàtan? El primer dia que es van trobar les dues estrelles, Eminem anava vestit de color groc i Dr. Dre li va posar el sobrenom de Plàtan. Ens hem endinsat en els inicis del hip-hop, els seus ritmes i tot el que ha comportat, però qui són els màxims exponents d'aquest gènere fins a dia d'avui? Ja hem comentat a Tupac Shakur com a referent, però escoltem i coneguem també altres artistes i bandes de gran envergadura i talent. Atenció als 8 artistes hip-hop que no et pots perdre. Amb el número 1, l'agrupació Run DMC, formada a Nova York l'any 1981, va tenir un impacte enorme en el desenvolupament del hip-hop. Va ser el primer grup d'aquest gènere que va aconseguir un disc de platí, una nominació a un Grammy, una portada a la revista Rolling Stone i també el primer disc en firmar per una marca de roba, Adidas. L'agrupació està formada per Joseph DJ Run, Simons, Darrell DMC, McDaniels i Jason Jammaster J. Mizzle. Amb el número 2 és un raper, productor i empresari, Jay-Z. Ha venut al voltant d'uns 75 milions de còpies arreu del món. És considerat un dels rapers més influents de tota la història del gènere. Amb el número 3, Eminem, el primer raper blanc que va aconseguir un èxit a nivell internacional. Es considera que va trencar les barreres racials del hip-hop i el va acostar a tota la societat. Va ser l'artista musical masculí més venut de la dècada dels 2000 als Estats Units i també s'ha endinsat al món del cinema narrant la seva pròpia història a la pel·lícula 8 Mile. Més endavant, Eminem va crear l'alter ego Slim Shady. Ell mateix diu que Slim Shady és una versió d'ell que utilitza humor negre, mentre que Eminem és una versió molt més personal de la seva música. A l'inici de la seva carrera, va ser membre del grup Flavor Unit. Queen Latifah, en els seus inicis, feia beatbox, però als 19 anys ja va començar a fer rap. Latifah ha guanyat un Grammy i va participar en la sessió inaugural de la presidència de Barack Obama. Amb el número 5 destaquem Snoop Dogg, encara en actiu. Al llarg de la seva extensa carrera musical ha estat sempre un referent del gènere, sobretot del gangster rap. Un dels fets pel qual se'l coneix més és per la seva afició a la marihuana, a la qual li dedica la gran part del seu temps en projectes relacionats amb ella, com un llibre de cuina amb marihuana o una botiga de productes terapèutics. Amb el número 6 ens acostem a un personatge més actual, el controvertit Kanye West. Va llançar el seu àlbum debut, The College Dropout, l'any 2004 i va ser després d'aconseguir l'èxit amb aquest que va crear la discogràfica Good Music. En els seus àlbums mescla hip-hop amb desenes de gèneres diferents. Ha guanyat un total de 24 Grammys i la revista Time el considera una de les 100 persones més influents del món l'any 2005 i el 2015. Sabies que Tupac va arribar al número 1 amb el seu disc Me Against the Wall mentre era a la presó? Tupac va ser el primer artista a treure un àlbum i arribar al capdamunt de les llistes musicals mentre es trobava a la presó.
Missy Elliott va començar la seva carrera musical a mitjans de la dècada dels 90. Es considera una de les millors creadores de vídeos musicals de la història. És la dona més venuda de la història del hip-hop. I amb el número 8, O'Shea Jackson Sir, més conegut com a Ice Cube. Va ser membre del grup gangsta rap NWA i posteriorment va llançar la seva carrera en solitari sota aquest sobrenom. La majoria de les seves lletres toquen temes polítics i racials. La seva carrera no se centra només en la música, ja que fa alguns anys va començar al món del cinema i ha arribat a guanyar numerosos premis. Sabies que Queen Latifah va ser la primera dona rapera en tenir la seva colònia? Tot i que ara és molt típic que les famoses treguin al mercat la seva pròpia fragància, abans no era així. Queen Latifah va ser la primera dona dins del món del hip-hop que va treure la seva colònia, cosa que ara és molt més usual. Coneguem de primera mà el hip-hop a través de El Noi de Tona i Vini Kairos. Quins són els elements del hip-hop que utilitzes més a les teves cançons? El Noi de Tona... D'entrada, així, molt sintèticament, la rima i el beat. Jo crec que faig servir bastant les al·literacions, que és repetir un so concret d'una consonant, un so consonàntic concret. Faig servir rimes que tanquin els versos, com també faig servir rimes dins de les paraules. Vull dir, una rima la puc fer que a meitat de paraula en comptes del final. I després, estructures. Rima A, rima B, rima A, rima B. A vegades faig A, B, B, A. L'altra banda, que és la part musical, que és el beat, el faig servir a gairebé totes les cançons, amb bombo, caixa, baixos. Vini Kairos. Doncs el recurs musical que faig servir més és el sampling. Em sembla fascinant com a finals dels anys 70-80 tota la gent que estava involucrada amb el naixement d'aquesta cultura van començar a utilitzar els vinils dels seus pares com a una eina per generar nous ritmes i loops on poder ballar, rapejar i expressar-se. Per què creus que aquest gènere és realment important per a la història de la música? Per reflectir l'època en la que va sorgir, en la que va créixer i fins on va arribar i fins on pot arribar encara. Crec que és molt important perquè potser ha fet que la música sigui algo més assequible, no? El fer música sigui més assequible a qualsevol persona. Podia escriure les seves rimes a casa amb un beat. Ha fet més senzill potser el procés de creació i l'ha fet més assequible. Amb moltes de les tècniques de producció musical que s'utilitzen en el hip-hop, com el sampling o com la programació de bateries amb peces de ritmes com la Roland 808, ha marcat una mica la línia de la música popular i mainstream. Veiem com artistes com la Rosalia utilitzen el sampling i es veuen clarament influenciades per aquest tipus de música i de sonoritat. La majoria de música que escolten els joves entre 16 i 25 anys, podríem dir-ne, ha estat directament influenciada pel hip-hop. Quina creus que és la diferència més significativa entre el rap i el trap? El que separa una cosa de l'altra són les generacions, entenc, no? Una evolució molt paulatina, no ho entenc com una cosa separada, perquè jo vinc del hip-hop i amb aquesta cosa del so i suposo que de la temàtica, però dins meu no està separat, però sí que canvien els tempos, canvien els greus, canvien molts elements, sobretot de la producció i de la manera de rimar. Més marcats, no? Entenc que era més marcat amb el trap, però no és tant la temàtica com el so. Vini Kairos. Per mi són rap els dos, ja que formen part d'això, compleixen els cànons del gènere musical dins de la cultura del hip-hop, ja que són beatmakers o productors i MCs sobre un ritme fent rimes, amb un estil diferent, amb unes maneres diferents, però ho resumiria, reitero, a l'estètica, que simplement el rap s'adapta a les situacions i que van sortint noves formes estètiques, però el rap és rap. Creus que el hip-hop ha mort? Per mi, evidentment que no ha mort, com no ha mort la música clàssica. Segueix viu, segueix evolucionant, és un estil, potser ara no està tan en el seu auge i tornarà a estar perquè tot torna, no? Responent a la pregunta de que si el hip-hop ha mort, us diria que no, principalment perquè el hip-hop està en tots els estadis de la nostra societat avui en dia, en el disseny gràfic, la música pop, a la moda sobretot també.
Per mi això és un èxit, que després a nivell estètic, musicalment, o tal hagi canviat, o que no tingui tanta presència, el hip-hop segueix sent la seva essència provocant canvis en les persones i generant vincles d'amor, respecte i unitat. Sabies que una de les principals influències de Tupac Shakur és Shakespeare? Tupac va dir en més d'una ocasió que alguns dels seus versos s'inspiren en obres de Shakespeare, sobretot de l'obra Macbeth. Cova és el sobrenom de Carolina Costa, una cantant catalana cofundadora del segell independent no mixta El Pecado. La revista En The Rock la va situar l'any 2019 com una de les artistes emergents més reconegudes de l'any. L'any passat va estrenar el seu primer EP titulat Pirineus Mixtape, en el qual hi podem trobar la cançó Barcelona. Però no soc rica i des de petites sempre feministes. El noi de Tona parla del bosc i del camp a les seves cançons. La seva inspiració prové del hip-hop dels anys 90. Ha treballat amb Searchin, Young Rajola i Drap Brut, i les seves cançons són un equilibri perfecte entre la natura i la raó, l'ordre i el caos. Truca'm després, ara ja sé el que és. Estic demanant-li miracles a Lourdes, salut i diners. Sabies que Dr. Dre és tan amant de produir que s'ha arribat a quedar a l'estudi més de 2 dies seguits sense dormir? Quan Dr. Dre grava una cançó, es pot arribar a estar 79 hores a l'estudi només per acabar-la. Doncs bé, família, ja coneixem una miqueta més el hip-hop, la seva història i artistes i bandes actuals que segueixen mantenint aquest gènere viu. Però què ha comportat la irrupció del trap? Quines diferències hi ha amb el rap del hip-hop? La diferència més gran és, bàsicament, la instrumentalització que s'utilitza. En el trap és més electrònica i inclou una eina que té molts detractors però que també molts amants, l'autotune. La diferència més gran, però, recau en les lletres. Tot i que els raps del hip-hop s'hagin caracteritzat per parlar de drogues i ser agressius, és un estil de música que busca reivindicar unes desigualtats. En canvi, el trap es caracteritza pel masclisme i pel capitalisme dels seus artistes i de les lletres. Tot i que no es pot generalitzar, l'arrel del problema ha estat tornar a la cosificació i el diner un èxit. Ha arribat el moment de posar-vos la nostra playlist del hip-hop mentre llegiu And It Don't Stop, The Best American Hip-Hop Journalism of the Last 25 Years. Un llibre que ens mostra la història del hip-hop a partir de les notícies als diaris de les últimes 2 dècades. Inclou peces dels inicis del hip-hop a Nova York, una obra que mostra com el periodisme musical i el hip-hop van créixer de la mà. Recordeu que cada episodi compta amb una playlist sobre el gènere musical del que parlem. No perdeu l'oportunitat d'escoltar les nostres llistes de gèneres regenerats a Spotify. I pels amants del cinema, us recomano la pel·lícula 8 Mile, d'Eminem, la seva biografia feta pel·lícula. Per aquesta pel·lícula, Eminem va crear la cançó Lose Yourself, un dels seus temes més reconeguts. Una sèrie que il·lustra alguns dels artistes que hem exposat durant el programa és la de The Defiant Ones, que narra la vida i la història de Dr. Dre. Compta amb entrevistes a altres grans exponents del gènere com Eminem, Snoop Dogg. La sèrie es pot veure a la plataforma Netflix. Bé, i fins aquí el nostre capítol sobre el hip-hop a gèneres regenerats. En aquesta segona temporada coneixerem nous estils i et convidem a que continuïs explorant en el món de la diversitat musical. Aquest que aquí, Ventilador Music, ens apassiona. En el pròxim capítol de Gèneres Regenerats podreu conèixer més detalls sobre el gènere K-pop, un estil que ens pot semblar llunyà però que ha cridat l'atenció a tot el món. Com sempre, podeu continuar gaudint d'aquest gènere escoltant la nostra playlist sobre el hip-hop a Spotify. I si voleu fer-nos arribar els vostres dubtes o fer-nos alguna recomanació, ens podeu trobar a totes les xarxes socials. Des de Ventilador Music estarem encantats d'escoltar les vostres opinions. Us esperem al pròxim episodi de Gèneres Regenerats. Cada dimecres podreu seguir descobrint música diversa per gent diferent.